les coses estan bé com estan, que a qui no li interessa pensant més enllà que cap altre sistema podria funcionar, i a qui creu que les coses podrien millorar, qui no té por d'assumir una altra realitat, qui té molt clar que no es pot descansar fins que les coses canvin, perquè poden canviar. Qui defensa amb les urbes el seu lloc de treball, qui resisteix a dintre d'espais alliberats, qui viu dins una cel·la privat de llibertat, qui defensa la veu d'un poble segrestat, qui jugant-se la vida surt al carrer armat, qui des de les